una unitat de rehabilitació cardíaca és un equip multidisciplinar, el qual vol dir que està format per diferents professionals, tenim cardiòlegs, tenim infermeres, tenim el metge rehabilitadors, també tenim fisioterapeutes i una nutricionista. I el que nosaltres intentem fer en aquests programes és que qualsevol malalt que ha tingut un síndrome coronari agut, de fet es poden rehabilitar qualsevol patologia cardiològica, però nosaltres ens centrem ara en el síndrome coronari agut, aconsegueixi fer un canvi de l'estil de vida per millorar totes aquelles circumstàncies de la seva vida quotidiana que l'han portat a tenir aquesta malaltia. Com a pacient vaig arribar, imagineu-s'ho, després d'un infart amb molta por, amb molta incertidumbre i no sabia ben bé què fer, i l'equip de rehabilitació em va ajudar moltíssim. Em va centrar i em va una mica deixar clar què és el que m'havia passat i què havia de fer a partir d'ara. A part de la recuperació física i de la part social, també és molt important el recolzament psicològic d'aquests pacients. Per tant, el nostre programa també compta amb un psicòleg que ajuda en aquesta esfera també de la vida, que és molt important per a una recuperació plena.